està dins sa pell, moure-ho de treure's com... La seva música torna a casa, els Dona Llop preparen una de les seves actuacions més especials. Serà aquest dissabte al Castell de Bellver, en un acte inclòs dins del Diumenge de l'Àngel. I bueno, nosaltres hem vist grans concerts en aquest espai, Marc Lango, Joan Miquel Oliver, Jorge Drexler i... És al·lucinant perquè quan hem estat entre el públic mos hem imaginat en nosaltres ses que estan damunt l'escenari. Joana Pol i Pere Bestart duran allí el seu darrer àlbum, Misteris de sa vida, i ja estan planificant el seu concert a Bordeus al novembre, on estrenaran dues cançons en francès. Creiem que serà una manera de tancar Misteris de sa vida, que ha estat un misteri tot, i molt fa ganes enregistrar un parell de cançons d'aquest disc, però cantades en francès i provar sort. Viuen des de fa uns anys a Solsona, Catalunya. Ara ens reconeixen per què ho van fer. Els promotors no te donen el teu espai, no se tenen en compte ni les trajectòries ni els currículums, tot és per amiguisme. I clar, això fa molt de mal a la gent que de veres s'agafa la música en sèrio i pretén tenir una carrera. I per això nosaltres m'ho hem anomenat. Tornaran dia 24 d'abril a Mallorca en un concert al Teatre Xes Fortesa a la presentació del treball Illes dins d'un disc. Escolta!